S'encén, auroral, Venus vestida de mercuri. El cel és una falda negra. L'estrella, una figura de nacre enmig de la nit. Un home sol, sense xarxa, la mira amb ulls plorosos, mariner trist dins la seva barca petita. El prec no li ha servit de res. El mar li sembla tan avar, avui, sense peixos. Alta, immòbil vista de tan lluny, Venus li diu: la bellesa és difícil també aquí, en el mar insondable del cosmos.